Solitari i abrupte com la serra de Tramuntana, Bartomeu Fiol ha anat forjant la seva poesia, personalíssima, al marge de modes, de cenacles literaris i del reconeixement públic. Va néixer a Palma de Mallorca el 1933. En l'entorn familiar, Tomeu va tenir els primers contactes amb les lletres catalanes. Un bon dia el meu pare va comprar a Francesc de Borja Moll tots els volums de la col·lecció Les Illes d'Or que hi havia publicats en aquella època, això devia ser des de l'any 1945. Gràcies a això vaig poder llegir Costa i Llobera, Joan Alcover, i vaig poder també tenir el primer contacte amb la gramàtica catalana a través d'un volum del mateix Moll. Poc després, un amic del meu pare va posar en marxa una col·lecció que es deia Reedició d'Obres d'Ahir. En aquesta col·lecció va sortir l'obra poètica de Bartomeu Rosselló Pòrcel per primera vegada. I aquest llibre va tenir una importància especial per mi perquè la llengua i la manera de fer de Rosselló Pòrcel realment me va enlluernar. A 17 anys, es trasllada a Madrid per cursar la carrera de Ciències Polítiques que mai no arribarà a exercir. A mitjan dels anys 50, comença a editar poesia en opuscles, que no ha volgut incorporar posteriorment a la seva obra. La reacció davant la meva primera obra va ser molt limitada. Hi va haver un dels cap pares de la crítica d'aquell moment que em va escriure una targeta en la qual havia posat únicament «Domine non sum dignus». I realment tenia tota la raó, i no ho dic amb ironia. I el company que primer me va donar un cert recolzament va ser Josep Maria Llompart. També dibuixa, fa algunes xilografies i pinta estones perdudes. Així mateix, participa en tertúlies literàries. En el carrer Jaume III existia una cafeteria que es deia Diagonal, i en aquesta cafeteria, el dissabtes a la tarda, celebrava una petita tertúlia que això organitzava en Josep Maria Palau, en Enric Arbós, en Llorenç Vidal, qualque vegada venia en Baltasar Porcel, el Jaume Vidal Covet i el Llorenç Moyà. El 1958 obre la galeria Gralla, que ha de tancar poc després. Gralla va ser realment un fracàs total. En 3 mesos que va estar oberta la galeria vaig vendre un únic quadre. Vaig organitzar exposicions d'una sèrie d'artistes que després han aconseguit un cert reconeixement. Entre ells el Miquel Rivera Begur, el Miquel Brunet, Marcant i l'Aleix Llull. Hi havia també una secció de llibreria i de venda de discs. I pel que respecta a la llibreria, he de reconèixer que el millor client que vaig tenir va ser Miquel Boussà. El 1959 entra a treballar de recepcionista a l'Hotel Formentor. I el 1960 es casa amb Maria Luz Rubio, amb la qual ha tingut 2 fills. Més tard és nomenat director general de la Companyia Hotelera del Mediterrani i després de la cadena Bass Horizon Hotels, totes dues empreses britàniques. A partir, diguem, de 1955, com a conseqüència del boom turístic, mos hem carregat Mallorca. Des del punt de vista de la conservació del paisatge, havíem heretat paisatges que estaven pràcticament intactes, i des del punt de vista cultural, en quant a això ho vàrem haver de fer amb mà d'obra castellano parlant, sense la qual, per descomptat, no hagués estat possible el boom turístic, ara vivim les conseqüències de que un 50% de la població registrada aquí a Palma
és castellano parlant. En definitiva, hem fet tanques enrere a les totes. El poc temps lliure que li queda el dedica intensivament a la lectura i a escriure poesia. El 1966 publica Cala Luscans i, temps després, Camp Rodó, que obté el Premi Ciutat de Palma. La poesia de Fiol, profunda, culta, amb un fort component ètic que busca la veritat per damunt de la bellesa, trenca els motlles precedents. Utilitza un llenguatge cantellut, esquitxat d'ocultismes i vulgarismes, amb jocs de paraules, rimes internes i cacofonies. També hi intercala versos en altres llengües. D'entrada, no va ser comprès per amplis sectors de la crítica i per algun literat de prestigi. Llorenç Villalonga estava convençut que jo estava malament d'esboll. Considerava que la poesia que feia era una cosa absolutament celebrada. A un moment donat, ell va intentar utilitzar el meu caràcter per traduir-lo a un personatge d'una de les seves novel·les. El que passa és que va sortir una cosa molt limitada i, de fet, no l'he llegit fins possiblement 25 anys més tard i, com diuen els italians, me ne frego totalment. Però Fiol, amb tossuderia, continua la seva tasca pausadament. En gairebé 20 anys, només publica 5 llibres, entre els quals remarcarem Que la portal de Caborques i Capells de ferro a Son Cabaspre. Progressivament es van configurant les seves temàtiques preferides: la meditació sobre el jo poètic i la mateixa poesia, el pas del temps, Déu, la mort i la reflexió sobre la societat insular que identifica amb el nom de Caborques. El mite de Caborques ve de que a l'edat mitjana es parlava del regne de Mallorques. I el regne de Mallorques no incloïa única i exclusivament l'illa de Mallorca, sinó que incloïa també les altres illes. Aleshores, a mi em va aparèixer oportú parlar de Caborques amb una mena de contramita per fer una crítica despietada de la nostra societat, que d'una altra manera m'hagués estat segurament més difícil fer-la. I, clar, Son Cabaspre, Caloscans, etc., són topònims que designen unes realitats geogràfiques, mentre que Caborques, més que designar una realitat geogràfica, designa una realitat social. El 1990 és apartat del negoci hoteler. Aquest fet li permet una major participació ciutadana. Així, ocupa el càrrec de president de l'Obra Cultural Balear durant 2 anys i comença a publicar articles d'opinió i de crítica d'art a la premsa mallorquina. Altrament, intensifica la seva creació literària, fruit de la qual són 4 llibres apareguts en el curs dels anys 90, com Cave Carmina, Cape Canes i Catàleg de Matèries. Amb tot, continua sent un autor marginat, conegut només per iniciats. L'aparició, el 1999, de l'antologia Tot jo és una exageració i la publicació de les obres completes per Edicions Proa han contribuït a despertar l'interès de lectors i crítica per la seva poesia. Així, Bartomeu Fiol s'incorpora de ple dret en la nòmina d'autors destacats de la literatura catalana. El reconeixement actual, sens dubte, m'ha fet sentir agraït. Un text literari no l'acaba l'autor. El lector és una peça essencial. Sense lector no hi ha text literari. També és cert que si aquest reconeixement s'hagués produït quan jo tenia 40 anys, hagués estat un estímul. Bé, jo ara continuo escrivint, però si continuo escrivint no és exactament en funció de que he rebut un reconeixement, és a dir, escriuria igualment. El 2004, el seu fins ara darrer llibre,
Càbales del Call, va obtenir el Premi Carles Riba. En quant a autors preferits, si començam pels catalans, Gabriel Ferrater, Salvador Espriu, per descomptat, Pere Quart, Carles Riba i molt especialment Foix, que crec que és ben possible que hagi estat el millor poeta que hem tingut el segle passat. En quant a la literatura anglosaxona, que segurament és la que m'ha influït més, aleshores hi ha T.S. Eliot, Robert Frost, Wallace Stevens, Dylan Thomas, etc. Entre els francesos, per descomptat, Paul Éluard, Mallarmé, Paul Valéry, i després també no podem oblidar els italians, entre ells especialment Cesare Pavese i Montale. I entre els alemanys, Georg Trakl, Gottfried Benn, Bertolt Brecht i també Paul Celan. Salvador Espriu ha influït en la meva obra, crec que especialment en dos aspectes. Per una banda, a mi m'ha impressionat sempre i m'ha mogut el seu llenguatge tan ferreny que, en definitiva, podem relacionar amb el parlar aspro de Dante. I per l'altre, no fa reculls de poemes, sinó que fa llibres unitaris, i això ha estat també una de les característiques de la meva obra. A part d'Espriu, l'autor que m'ha influït més és T.S. Eliot. Els Four Quartets van ser una troballa decisiva i crec que la seva manera d'expressar-se possiblement no ha estat superada. Jo concebeix la poesia com una recerca de la veritat, més que com una orfebreria verbal. Ja sé que la immensa majoria dels poetes es dediquen a fer joells verbals, però això no ha estat mai la meva aspiració. Per mi, la poesia és un altre mètode de recerca de la veritat en paral·lel, com pugui ser la ciència, o com pugui ser la filosofia, o eventualment la mística. Crec que a la poesia li poden dir la parenta pobra, perquè si consideram els diferents gèneres literaris des d'un punt de vista editorial, és el gènere amb el qual es fan menys publicacions, pur i senzillament perquè no té lectors. A part d'això, la poesia és el gènere literari que aspira més a l'absolut. I aleshores, amb tantes aspiracions, moltes vegades queda una distància molt considerable entre allò que hem pretès fer i el que hem fet realment. I en aquest sentit també resulta una parenta pobra. Dic sovint que el poeta és el personador perquè jo utilitzo un verb que encara no està enregistrat, que és personar, amb el sentit de ressonar. I això ve senzillament de que la màscara que utilitzaven els actors en el teatre grec es denominava persona i s'emprava no solament per caracteritzar el personatge, sinó també per donar-li més relleu a la seva veu. Aleshores, jo entenc que el poeta intenta sempre alçar el to de la veu, aixecar la veu. Jo he fet tota la meva vida professional a l'hostaleria. Això vol dir que durant moltíssims anys he estat fent feina pensant en anglès i, per descomptat, el francès i una mica l'italià i l'alemany. I aleshores, molt de moments m'ha sortit un vers, m'ha sortit una expressió que jo entenia que deia exactament el que jo cercava dir,
i el que no he fet mai ha estat autotraduir-me perquè crec que no té sentit. Personalment, mai m'he proposat a ser original. Si resulta que el que he fet és original, bé, és una, eventualment això serà una realitat, però no ha estat una realitat cercada. Em considero un poeta religiós en el sentit de relligat. Me sento relligat, format a alguna cosa, però no sé exactament què. En aquest sentit, molts dels meus intents són poemes que permeten perfectament una lectura religiosa, però a la vegada tenc de confessar el meu agnosticisme. En aquest aspecte seguiria també l'actitud de Salvador Espriu. Utilitzo l'espiritualitat i la cultura hebraica perquè crec que tots nosaltres en som hereus. I, a més, es dona la circumstància que una de les nostres companyies treballava per un jueu i, a un moment donat, em va convidar, juntament amb la meva esposa, a Eilat, en el sud d'Israel. Això va permetre que, durant dues setmanes, recorreguéssim una mica el manco la part del sud d'Israel, i allà es va donar un primer contacte amb el paisatge d'Edom, i a la vegada al Museu de la Diàspora, a la llibreria, allà me vaig trobar amb un llibre sobre la càbala de Gershom Scholem, que és segurament el millor especialista que ha tingut la càbala aquests darrers anys. Edom és un mite jueu que té una pluralitat de sentits. Des d'un punt de vista històric té una importància, perquè els edomites, que quan varen ser conquistats pel regne de Judà varen ser circumcidats per la força, venen a ser els marginats del poble jueu, la qual cosa vol dir que la tendència a marginar l'altre és una tendència, desgraciadament, molt estesa. Però a part d'això, Edom també té un significat místic, perquè a través de la càbala se fa una interpretació del capítol del Gènesi que parla d'Edom, i ho relacionen amb les primeres creacions de l'univers que haurien estat fracassades. És un concepte que la càbala li dona una gran beligerància. Actualment faig una vida de jubilat i publico dos articles setmanals en el Diari de Balears. I de tant en quant realment surt, perquè això són coses que no es pot apretar una tecla per posar-se a escriure, de tant en quant escric alguna cosa. De fet, en aquests moments podríem dir que estic donant sabatades a dos possibles llibres, que ja veurem si la cosa se concreta o no. Per altra banda, està pendent de publicar-se en aquests moments dos llibres. Un és un recull d'una part d'una sèrie d'anys, perquè fa molts anys que col·laboro amb el Diari de Balears, un recull d'articles que es titula Sobre l'aparenta pobra i altres escàndols. I, per altra banda, també està a punt de publicar-se un dietari que es titula Entre Cavorques i el bio, dietari d'un lector. Seria vell de néixer molt de pics. A Baltasar Porcel. Seria vell de néixer molt de pics, ja que poden morir tantes vegades i no és acceptable cap mort definitiva. Seria vell de néixer molt de pics, com feliç brolla un brollador, o, més silent, raja la font geliua.
Seria vell de néixer molt de pics, com verd potent que no s'estronca mai, en epifanies sobtades i distintes. Seria vell de néixer molt de pics si l'ànim fos cada cop més net i descartàssim tanta avorrible mort. I sobretot, i no és redundància, tanta avorrida autòpsia que ho anega tot. Sí. Seria vell de néixer molt de pics. La tomba del pare. M'he posat pietós el tafillín al front, onatge blanca una bandera a la vora. Crida la mort, que és massa gros demanar que t'aixequis i ara parlis. De tant en tant sí que he vingut, però massa callat me n'he tornat. Crida la mort, que el teu repòs per cap discurs no ha de ser torbat. Tu ets l'encarregat de formes quercus i el constructor del iol de Montcan Ramis. Crida la mort, que en queden pocs per recordar la drassana en el porxo. Tu, el jovenot d'establiments i Sant Elies i el violinista davant el faristol. Crida la mort, que ja ningú no el sent, el teu violí afinat d'un altre món. Tu, el fabricant de botons i de calçat dels carrers de Son Campos i Borgony. Crida la mort, que res no queda dels teus invents i el teu enginy. Com el sí i el no, estan ben relligats els meus ossots a la teva carcanada. Crida la mort, que ja no li interesses, que el seu treball ara es concentra en mi. M'he posat pietós el tafillín al braç, onatge blanc que el vol damunt el meu cap. No som vingut per vos, però sé dir-vos, de personalisme ja està bé, madona. Crida la mort, el destret de l'hivern, com si em fes cap jo de distinció. Assaig de pregària en el temple amb algunes esprives o aspres correccions. Abba, avi, orbes avi, vos que sou per tot arreu, respectem els vostres noms, així els coneguts com els desconeguts, i sobretot el vostre silenci. Acostem-nos al vostre regne de l'obert, i tant de bo que es faci sempre la vostra voluntat, tret de quan, com eixam de mosques vironeres, xuclam adotzenats el greix del mal tan llestos. Nostre pa integral de cada dia, de no visodi, i perdoneu els nostres deutes i putades, les nostres sevícies, insídies i putades, tal com nosaltres provam de perdonar, sense gaire èxit, tot cal dir-ho, els nostres àvals deutors, també tan llestos. De temptacions ja no en tenim gaires, si no són les de la ira més fera, esvalotada i subnormal. Però adonai silent el que de veritat ens és del tot imprescindible és que d'alguna forma o manera doneu algun empara als nostres fills, dels quals no deixarem mai de ser responsables. Però encara, si no som uns esborbats inconscients, mal reeixits, insolidaris, hem de pegar-vos també per la gernació dels morts de tota edat i condició. Membres vius, tamateix, perquè si ho volem, perquè si ho hem de voler, de la vostra, nostra, seva, comunió dels sants. Ens manquen altres coses, certament,
però no direu, tens manca i voluntat.